apreciat membre de l'Associació de Veïnats d'Es Fortí, estimats veïnats i veïnades, amics i amics. Però és mentira, com passa el temps. Ara ja fa un any que jo estava així davant d'altres siguent el pregoner de les festes d'estiu l'any passat i ara ja me toca tornar a pujar aquí davant per presentar el meu successor en el pregoner de les festes d'en Juan. Vos podria contar moltes coses d'ell, la seva vida laboral, quan va començar la seva vinculació a la barriada, que va ser quan va començar a festejar, a la que se va convertir en la seva esposa. Però bé, millor totes aquestes coses ja vos ho contarà ell de primera mà. El que sí, vos volia dir, en primer lloc, per començar, és una cosa botiguera i ben clara i que tenien tots ben present. Que sense tots i cada un de nosaltres aquestes festes no serien possibles. Tots nosaltres som imprescindibles perquè aquestes festes se puguin realitzar. Ara bé, per l'altra banda, el que també sabem tots és que sense l'esforç i la dedicació de l'Associació de Veïnats d'Es Fortí, aquestes festes d'estiu ni haguessin tingut ni tindríem mai l'èxit que estan tenint any de l'any. Ells monten un programa de festes molt variat en el que tots hi tenim lloc i podem disfrutar i plegats ja que compten amb activitat per a totes les edats, des dels més petits als més grans. Bé, vas a dir-vos que fins i tot els nostres animals hi tenen lloc com ara podeu veure ahir vespre a les mostres de mascotes. Per què fer? És per això un gran honor. O com diria-ho bé, he d'anar d'algunes d'orgull i satisfacció per dir-vos i passar el relevo a una de les persones, per no dir a la persona i a més esforç dedica a fer-nos gaudir d'aquestes festes. La veritat és que no puc pensar en cap altra persona que fos més indicada que ell per dirigir-nos unes paraules en forma de pregó ploenta que resumeixi tot l'esperit de gent menor d'aquest dies. I ara, bé, suposo que tots sabeu a qui m'estic referint, en Salvador Maimó, president de l'Associació de Veïnats d'Es Fortí. I ara bé, sense més preàmbuls, vos demano a tots vosaltres un fort aplaudiment per l'aprendó i per agrair-li tant a ell com a tota l'Associació de Veïnats i Comissió de Festes tot l'esforç realitzat per a nosaltres per aquestes festes d'estiu 2011. Espero que hagueu disfrutat d'aquests dies i molts anys a tots. Amb tots vosaltres, en Salvador Maimó. Quan anaven a veure l'arribada dels jugadors a l'estat, dies de 8
bisbe i molt d'activitat. L'estadi dona òrbita a la barriana. Temps de glòria, temps de llans per escut. I han donat pa molt present i agrada molt pocs. L'abandonament de l'estadi ha generat una degradació constant, urbana a tota la zona, i ha convertit l'estat en un focus de discomunitat i lloc habitual d'ocupes i gens. El corredor, ara d'aquesta manera, ens ha quedat. Esperem entre tots, l'Ajuntament, el Gran de Comú Mallorca, els copropietaris, i sempre comptant amb la participació dels veïnats, s'acord una solució al més hi ha possible i que ens agrada a tots. Record aquestes festes d'estiu organitzades en el seu inici per aquesta parròquia. Posteriorment, l'Associació de Veïnats Es Fortí, la de Salvador Maimó, associació que vaig conèixer de la mà del meu gran amic i mestre, en Josep Sánchez, per escolta. Aprofitaré avui l'opció i en nom de tota la Junta Directiva de l'Associació de Veïnats Es Fortí, aquí present, i amb el seu permís, per dir-vos la feina que fa l'Associació de Veïns. Quins són els seus objectius i quina és la seva missió? L'Associació de Veïns Es Fortí es fundà l'any 1992 per a Pierre i Pinal i Carles. Ell va ser el seu president fins l'any 2001, l'any que mort va deixar. Va ser un president implicat en la barriada, amb una gran capacitat organitzativa i de treball, i un gran amic. A partir de l'edat implicada i de la renovació constant de les assemblees, s'ha procurat seguir en la línia d'actuació de tots els esdeveniments, sempre comptant amb l'experiència i consell de les persones que per algun motiu han deixat de pertànyer a l'equip humà. L'associació assoleix d'un bon nivell de treball d'equip, comunicació i desenvolupament del que d'altra informació, suficients per tal de garantir el bon funcionament organitzatiu i la participació de tots els veïnats i entitats del barri. Fomentant la forma de treball cooperatiu, voluntari i solidari, que ajudi a la responsabilitat de la pròpia feina dins el barri. Promova les formes de participació per tal de conseguir una actitud activa, positiva i compromesa a l'entorn de la barriada i les seves demandes socials, propiciant l'arrelament del país i del nou impuls en el nostre barri, a través del coneixement de les nostres tradicions, de la nostra cultura i de la nostra llengua, impulsant la sensibilització en els aspectes musicals, culturals i artístics, ja que també són importants dins la nostra missió. Volem fer, excel·lència, en la innovació tecnològica, a la diversitat de recursos didàctics i humans, i en un conviure a un espai agradable i acollidor. D'altra banda, vull destacar el clima de col·laboració i entesa en totes les entitats de la barriada. Astro, l'espai de reivindicació i gran esportiu, el centre cultural esportiu, el centre d'Olor de la Barriera, i principalment amb aquesta parròquia de Sant Sebastià, dirigida per al nostre estimat rector, don Alfred Miralla. Aquí vull elogiar i agrair la seva labor pastoral i paternal que la fa en tots els veïns. També vull ressaltar la dedicació de la voluntària d'atenció social de la parròquia Sant Sebastià, encançalades per la bona benvinguda, per la seva col·laboració i participació a les activitats d'associació, principalment amb les activitats socials, i per la seva feina social amb el barri, atenent a les famílies sense recursos i a qui més necessita de la seva vida. Avui també és un dia molt especial, ja que demà del senyor rector es beneirà l'estandard de l'associació. L'escut de l'estandard s'ha fet d'acord amb el coronament del perímetre de la fortificació d'Es Fortí i que dona nom a la barriada. I per altra banda, se li ha incorporat de dins part del primer escut de Real de Portiu Mallorca. Es Fortí era un fort artillat i
situat a l'interior del recinte emmurallat de Palma, a l'altre costat de Sarriera, ocupant la que ara és la plaça d'Es Fortí, que es va dir durant molts anys la plaça de l'Ornament, vocable d'ús militar especialment durant el segle XVII, època de gran fortificació. En el pla calment per l'Eixample de Palma de 1897, que va regir l'urbanisme de Palma, podem veure l'antic Fortí superposat amb les línies de l'actual plaça del Fortí al començament de Ramon Cajal, del carrer Rodríguez Méndez, del carrer Goethe i de l'actual Miguel de los Santos Unidos. El primer estat de Mallorca, data de 1931, passa el 15 d'abril d'aquest any quan es va substituir el nom de Real Sociedad Alfonso XIII per el del Club Esportiu Mallorca, amb un nou estiu, conegut popularment per Serrat de Pinyana. Es va mantenir 18 anys i segueix exposat a la façana de la que va ser l'entrada principal de l'estat, a l'antic carrer Doctor Monifruna, l'escut fet de menjoles de ceràmica policromades per durar el temps, malgrat tots els anys que han passat. L'escut que s'hauria de protegir, ja que el dintre d'estat ha oposat. La col·laboració d'aquest estandard ha fet moltes hores de feina, d'esforç i dedicació. I ha estat possible gràcies a la col·laboració desinteressada i voluntària de Joan Carramon, de Joan Oller i de Maria Vera, vicepresidenta de l'associació. Elles el portaran en aquest any i elles seran les màquines que aquest estandard, però solament per avui de l'estiu de vostre feina. Per finalitzar, vos vull dir que un any més han celebrat les festes a la nostra estimada Barrià i hem intentat que siguin unes festes alegres, divertides i sobretot a la plena participació del civil i desenvolupar la nostra activitat. Esperant que aquest esdeveniment hagi servit per crear un enlaç d'amistat i germanor entre tots nosaltres. Desitjant, a més, que aquestes festes hagin creat un ambient de barriada i ajudin a donar-se'ns molt millor o al màxim que sigui l'inici de noves amistats. Fer por, fer par. Aquest és el gran esforç que vol el que formen part de la comissió de festa, veïns i entitats col·laboradores. Com heu vist, s'han fet actitud de tota mena en la fidelitat de divertir a nits, a joves i no tan joves. Gràcies per la vostra participació i ajuda, així com per els vostres suggeriments per millorar la festa de cada any. Recordeu que sense vosaltres els esports de tota l'associació no tenen cap sentit. Des d'aquí, també vull fer arribar l'agraïment més sincer a tots els que han treballat en aquest programa d'estiu. Perquè gràcies a ells, el veïnat Es Fortí ha llogut aquests dies i es caracteritzen el més especial de l'any. Aquest és el nostre missatge. En tan bona gent, tan sols pot obtenir una gran família que es mereix unes festes meravelloses. Molt d'any per tothom i gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Entrega d'una placa que diu així: la Junta Directiva